Són les 0 hores del dia 2 d'octubre del 1989. Canal 9, notícies. Bona nit. Canal 9 comença ara les emissions regulars. Esta ràdio oferirà de dilluns a diumenge i durant les 24 hores una programació en valencià que pretén ser una oferta alternativa al panorama radiofònic de la comunitat valenciana. Esta emissora és fruit de la llei de creació de l'ens públic Radiotelevisió Valenciana, que fou aprovada amb el suport de tots els grups parlamentaris de les Corts Valencianes. Els programes informatius, musicals, d'entreteniment i esportius constitueixen l'eix principal d'esta emissora. El senyal podrà ser sintonitzat a Alacant en el 103.0, a Castelló en el 103.7 i a València en el 102.2 del dial de la freqüència modulada. Amb una plantilla de 42 persones i més de 50 professionals contractats, la programació de Canal 9 es farà des dels centres de producció situats en les ciutats d'Alacant, Castelló i València. A més, es compta amb corresponsals a Brussel·les, a Madrid i en les poblacions més importants de la nostra comunitat. També les altres ràdios autonòmiques facilitaran informació a Canal 9. La inauguració oficial d'esta ràdio serà el pròxim dia 3. Per la seva banda, Canal 9 Televisió Valenciana continua les seues emissions en proves i començarà les emissions regulars el pròxim 9 d'octubre. Amb esta notícia obrim el nostre primer butlletí informatiu. També hi ha altres notícies. El jutge togat militar de València ha processat el soldat que la passada setmana va atropellar un reclut convocats per les autoritats. Els organitzadors dels festejos es proposen allunyar de la ment de la població els sagnants successos ocorreguts en esta plaça fa només 3 mesos. Un gol marcat pel jugador Ayúcar en el minut 41 de la primera part ha suposat la victòria del Club Esportiu Castelló davant el Rayo Vallecano, en partit corresponent a la 5a jornada de Lliga de Primera Divisió. Una jornada que, a més, s'ha caracteritzat pels empats aconseguits pel València a Màlaga, amb un marcador d'1-1, l'Elx a les Palmes, pel mateix resultat, i el Levante Unió Esportiva en el nou estadi davant el Bilbao Atlètic a 0 gols. Acabem amb la informació meteorològica que ha preparat Victòria Rosselló. Continua el domini de l'anticicló en la major part de la península i ja ha desaparegut totalment la possibilitat de pluges intenses per als pròxims dies. Durant el dia d'avui tindrem intervals nuvolosos en tot el litoral, especialment en les costes alacantines on es podrà produir alguna precipitació de caràcter dèbil. En la resta del territori el cel estarà ras i pel matí podran aparèixer boires de certa persistència. Les temperatures estaran sobre els 24 graus en el litoral i seran lleugerament inferiors en l'interior. Quant al pronòstic marítim, tindrem en general vents de l'est en règim de brises, amb intervals de marejol. Per a demà, la tendència serà de milloria. Predominaran els cels clars en tota la comunitat i les temperatures experimentaran un lleuger augment. Victòria Rosselló, Canal 9. És tot. Tindrem més notícies a la 1 de la matinada. Comença ara un programa especial de Canal 9 Ràdio, un programa presentat per Miquel Campos i Pino Díaz. Canal 9, la ràdio que parla en valencià, en el 103.0 des d'Alacant, el 103.7 des de Castelló i el 102.2 des de València, sempre en la freqüència modulada. Bona nit, els parla per Miquel Campos. Ara fa uns segons vostès han pogut escoltar els nostres companys Esperança Camps i Francesc Bayarri. Els dos acaben de contar allò que és notícia en este moment. I entre altres informacions, els han dit que esta ràdio està naixent també en este moment. Qui som ja ho han pogut saber, segons després dels senyals horaris de les 12 de la nit del diumenge 1 d'octubre, o més pròpiament, les 0 hores del 2 d'octubre del 1989. És el nostre moment, el de vostès. Canal 9 Ràdio, l'emissora, la ràdio dels valencians, és ja ara una realitat. Pensem que ja era hora. Ens ha arribat l'hora.